Aquesta història va passar a la ciutat de Badalona, però no ahir ni la setmana passada, ni l'any passat, sinó fa molt i molt de temps, quan els ocells tenien dents. En aquell temps, Badalona era un poble petit i tranquil amb un barri de pescadors arran de mar. En aquell barri hi havia molta gent que es dedicava a la pesca. Els pescadors sortien amb les seves barques cada vespre i quan tornaven un indret tranquil enmig del mar blava tiraven de les xarxes tot cantant peix, peixet de la xarxa de la xarxa, peix, peixet de la xarxa al saronet. Els pescadors cada nit omplien les seves barques de molts i molts peixos, peixos grossos, petits, peixos platellats, blaus, peixos menuts, allargats. Pescaven sardines, sèpies, molls, pops, sards i després d'un bon matí ho venien tot a la plaça Major de dalt de la vila. Un vespre de primavera, els pescadors van sortir com feien sempre a treballar. Van buscar un lloc tranquil enmig de la mar i van triar les xarxes a l'aigua tot cantant. Peix, peixet de la xarxa, peix, peixet de la xarxa al sarronet. Però aquella nit no van pescar cap peix, ni tampoc l'endemà, ni la nit següent. Els pescadors estaven molt preocupats. Havien provat de tot. Podríem cantar la nostra cançó més fort. Potser així els peixos picaran, va proposar en Joanot. Podríem sortir més d'hora, va dir en Pepet. Podríem, va continuar en Ramon. Però per més coses que van provar no funcionava res. Alguna cosa estava passant a la platja de Badalona, ja que semblava que els peixos havien desaparegut, que els pescadors estaven decidits a descobrir què passava. De manera que tots els pescadors van anar a buscar al senyor Batlle a la Torre Vella per veure si els podia ajudar a trobar una solució. Senyor Batlle, fa molts dies que no pesquem res, va dir preocupat en Ramon. Sortim cada nit a pescar, com fem sempre des de fa molts anys, però d'uns dies ens ha semblat que els peixos havien desaparegut, va explicar en Joanot, i finalment en Pepet va afegir. No pesquem res de res. Si això continua així, no sé què farem. Després de molt parlar, entre tots van decidir amb aquella mateixa nit anirem tots a la platja a vigilar per tal intentar esbrinar què passava. Es van amagar tots darrere d'una barca i van esperar i esperar fins que, just a la mitjanit, un dimoni banyut, pelut i vermell va sortir d'un forat que hi havia a la sorra. El dimoni es va passar tota la nit cridant, cantant, fer ganyotes i molestant totes les criatures del mar. Els peixos, esclar, fugien espantats en sentir tant de xivarri. Justament amb el primer raig de sol, el dimoni es va tornar a amagar al forat d'on havia sortit. Els pescadors, cansats i preocupats, van poder sortir del seu amagatall. Els pescadors i el senyor Batlle anaven a la platja cada nit a vigilar i cada vegada passava el mateix. A les 12 en punt el dimoni sortia a fer les seves i just quan començava a sortir el sol s'amagava ràpidament pel mateix forat. Una nit, en Joanot, el més atrevit de tots, es va decidir a parlar amb el dimoni per veure si podien arribar a un acord. «Perdoni, senyor dimoni,
Els seus crits i els seus jocs espanten els peixos i nosaltres no podem pescar. Podria, sisplau, fer-me enxivarri? Li va dir. El dimoni va riure descaradament i va contestar: «No em fareu callar. Cada nit sortiré a ballar, a cantar i a espantar els peixos, i vosaltres no m'ho podeu impedir». En Joanot i els altres pescadors van entendre que amb aquell dimoni no podien dialogar i que haurien de buscar una altra solució. Finalment, després de molt pensar, els pescadors van tenir una idea genial. I aquella mateixa nit, quan el dimoni estava distret, cantant i ballant, els pescadors van sortir al seu amagatall i van tirar un munt de sorra dins del forat per fer-lo més petit. I quan estava a punt de sortir el sol, el dimoni va córrer com cada nit cap al seu cau, però no van poder passar pel forat i els pescadors, tots junts, li van cantar: «Dimoni pelut, que a l'inferno t'ha volgut, has passat per un forat i les banyes t'has deixat». Quan el primer raig de sol va tocar el cap del dimoni, aquest es va convertir en pedra i cartró, i els pescadors van fer una gran foguera i el van cremar. I des d'aquell dia, una nit de mig, els badalonins i les badalonines celebraven una festa a baixa mar i cremaven un dimoni de cartró a la platja de Badalona. Conte contat, ja s'ha acabat, i dimoni pelut s'ha cremat. Adeu!